que ve perfil arriba el moment. Quins nervis. Segur que han crescut. Ja, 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 jo. Però qui són aquests xiquets tan majors que no es conec? Xiquets, una abraçada, va. Un moment, ja, ja. Una abraçada es fa així i una més forta així. Et rius, ja, jo, aleshores has de fer així. Ai, els meus xiquets, com els vull. Jo també et vull, iaia. Tu marques distància. Noves formes. Sentiments de sempre. Generalitat Valenciana. Tots a una veu.